Aixoplugat sota aquesta carpa, la pluja no ha impedit a la gent gran de Cànoves gaudir d'un dels primers actes de la festa major d'estiu. I és que el dinar d'homenatge a la gent gran és un dels plats forts d'aquesta primera jornada, reunint 220 comensals majors de 65 anys. Jo l'importància que li dono és que hi ha molta gent gran que la festa major doncs, no ve amb altres actes. En canvi aquest, doncs, el fet d'estar de fer un dinar, de compartir-ho amb els veïns i els amics i tal, doncs venen. És com una atenció cap a ells. El dinar d'enguany ha anat a càrrec del restaurador Jordi Garriga, de Can Garriga. Si preguntem als assistents per què s'han decidit a participar del dinar, la resposta és unànime. Porque tengo hambre. Claro. No, porque, a ver, me gusta de relacionarme con la gente, porque son todos, tengo mucha amistad con ellos. Pero yo hace 20 o 25 años que vengo aquí. Por eso yo aquí me veo con todos los amigos. Un día al año, que no va mal, y ya está, tú. Mira, más que nada que ves a gente que son tus vecinos, hace muchos años, y hablas con ellos, y sales de casa, y ya está. Per acabar el dinar, un cop els plats són buits, comença el ball.